Moltes gràcies. Tot seguit, i després d'aquesta pausa i aquest refrigeri que hem fet, durem a terme, en continuació d'aquest acte, la signatura del conveni de col·laboració entre el Departament de Justícia i l'Associació Catalana en Prou de la Justícia. L'Associació Catalana en Prou de la Justícia és una entitat sense ànim de lucre que aplega tots els jutges de pau de Catalunya. Va néixer l'any 1987, té avui més de pràcticament 600 socis, i avui els jutges de pau i el Departament de Justícia fan un nou pas en pro de la mediació, amb la signatura d'aquest conveni de col·laboració. Breument, el conveni, evidentment no voldria jo ara fer una lectura completa de tot el text, però dues idees claus. D'una banda, els jutges de pau, en virtut del conveni, podran orientar i informar a la ciutadania que se'ls adreci sobre mediació i sobre la possibilitat d'aplicar aquesta eina a la gestió dels seus propis conflictes. I de l'altra, el Departament de Justícia oferirà formació als jutges de pau en matèria d'anàlisi de conflictes, sistemes de resolució de conflictes, tècniques de negociació i conciliació per mitjà del Centre d'Estudis Jurídics, que avui ens acull, i del Centre de Mediació de Dret Privat. Celebrem al capdavall, i en resum, la formalització avui d'aquest conveni que enforteix la xarxa institucional a l'entorn i a favor de la mediació i que, per tant, a continuació signaran l'honorable senyor Carles Mundó i l'il·lustre senyor Xavier Ten en nom de l'Associació Catalana en Prou de la Justícia. Moltes gràcies. Abans de cedir-li la paraula al senyor Xavier Tenjo, el que vull agrair sincerament és a l'associació i als jutges de pau que s'hagin brindat a signar aquest acord i hagin compartit l'oportunitat que és posar al servei d'una eina tan imprescindible com sabem els que som aquí, que ho és la mediació. A Catalunya hi ha 899 jutjats de pau, que aquests 899 jutjats de pau siguin una antena a cadascun dels municipis de Catalunya per posar-la al servei dels ciutadans a l'hora d'explicar-los les bondats i les oportunitats que ofereix la mediació és segur un camí que segur que serà llarg abans no es consolidi, però que valia molt la pena començar i per tant li agraeixo al president de l'associació tota la junta que hi ha cregut del tot des del primer moment i que estic segur que valdrà molt la pena els resultats que d'aquí uns anys probablement podrem valorar del que avui comencem. Honorable conseller, honorables conselleres, autoritats, jutges de pau, senyores i senyors. Avui, des de l'Associació Catalana en Prou de la Justícia, entitat que plega els jutges de pau de Catalunya, estem satisfets perquè hem signat un conveni que fa palès l'interès del Departament de Justícia per la justícia de pau. Fins ara hem viscut les reformes legislatives de la justícia tenint la certesa que ens ignoraven. Hauria pogut passar que haguéssim desaparegut, no perquè se'ns hagués eliminat de la llei orgànica del poder judicial, sinó per deixar de tenir funcions. Nosaltres sempre hem defensat i ens creiem que som un primer graó de la justícia necessari que està en molts aspectes mal aprofitat. Necessari perquè és el que més a prop està de la ciutadania i el que ajuda a fer la justícia més propera i més democràtica. Desaprofitada perquè tots els jutges i jutgesses de pau creiem que podem fer més feina de la que fem per ajudar a que la justícia sigui més eficient i que, per tant, la seva funció faci la seva funció de fer efectiu el dret de tothom a tenir una tutela judicial efectiva. Avui hem signat aquest conveni en què el Departament compta amb nosaltres per a col·laborar a difondre el servei que pot fer la mediació
per a resoldre els problemes jurídics sense entrar en un procediment judicial. Mediació que pot resoldre els problemes d'una manera més efectiva i amb el convenciment de les parts que no hi ha una resolució que una d'elles se senti perjudicada i no l'accepti de grat. Aquest conveni comportarà una major formació dels jutges de pau en el coneixement de la mediació i també en les tasques de conciliació que tenim encomanades dins de les nostres competències. Estem contents i ho acceptem com un primer pas en el camí de repensar la justícia de pau a Catalunya amb el desenvolupament de les competències que l'Estatut dona avui a la Generalitat i pensant en demà el que ha de ser la justícia de pau en una nova justícia catalana que esperem que pugui ser realitat aviat. Creiem que s'ha de potenciar la justícia de pau dins del concepte del primer grau de justícia de proximitat, que assumeixi funcions noves dins d'una graduació del seu àmbit territorial i de població, pensant en possibles agrupaments dels nuclis més reduïts. El 2015 es va dictar la nova llei de jurisdicció voluntària que en bona part no és aplicable a Catalunya pel fet que és aplicable al nostre Codi Civil, que preveu qüestions diferents en l'àmbit del procediment i competència de les que marca el Codi Civil espanyol. De tota manera, les disposicions que s'han emprès plantegen la possibilitat que les pugui assumir la justícia de pau, potser des de la possible crida des del Codi Civil de Catalunya. La justícia de pau podria fer les funcions que en alguns casos s'han encomanat a operadors jurídics amb l'argument de descarregar els tribunals de primera instància. Es podria encomanar a la justícia de pau l'acció d'interpel·lació judicial a l'hereu cridat a acceptar o repudiar l'herència. Si som competents per la tramitació de l'expedient matrimonial i fer casaments, per què no podríem fer divorcis de comú acord quan no hi ha fills o som majors d'edat? L'acte per constància del règim econòmic matrimonial o la consignació de pagaments, que en molts casos es fa respecte a contractes d'arrendament en què el propietari no accepta el pagament, o la reclamació de determinats deutes en procediments monitoris o verbals per una quantia més elevada que els insignificants 90 euros actuals. Moltes d'aquestes qüestions que poso per exemple i altres que hi podrien afegir es podrien assumir per la justícia de pau i també són una demostració que en fer aquella llei se'ns va ignorar. El que proposem beneficiaria el servei de la justícia i en definitiva l'objectiu bàsic, el dret dels ciutadans a tenir accés a la justícia i trencaria la dinàmica de carregar l'alliberament de càrregues de la justícia en els més dèbils econòmicament. Si no, com hem d'entendre les limitacions al recurs d'apel·lació en els procediments verbals en raó de la quantia? Pensem que el més important que la quantia és la justícia material. Estem segurs, a més, que el servei que faríem seria més barat pel ciutadà que les alternatives actuals i molt més proper. Conseller, gràcies per la vostra bona disposició que es materialitza en la signatura d'aquest conveni i us demanem que seguim treballant en aquest sentit i volem que mai més tinguem la sensació que en legislar se'ns ignori i menys en una nova justícia catalana. Moltes gràcies per la seva atenció.